Doncs vinga, hem d'obrir bloc d'hoquei. Aquest cap de setmana arrenca la Lliga Nacional Catalana, el Club Patí Vilanova, que em deies que té un partit difícil per ser el primer. Eh? Molt complicat a pista del Sant Celoni, que és un dels rivals també per l'ascens. I molt bé, un Patí Vilanova que això sí, està deixant molt bona impressió en aquesta pretemporada, si bé és cert que avui veiem el resum del darrer amistós disputat contra un rival de categoria superior, hoquei Lliga Plata com és l'Espanyol, i que va acabar amb derrota. Home, l'últim rival de plata dels vilanovins va caure a les casernes. Sí, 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 l'Alpicat. Es va aconseguir guanyar l'Alpicat en el partit del torneig Pacífic, però aquí no es va poder fer. Un Espanyol que també és un dels candidats a l'ascens. Va entrar Albert Querol, que encara no havia jugat minuts aquesta temporada. Sí que havia entrenat, però encara no havia competit. I un partit que es va posar ja malament, complicat d'inici, perquè va marcar Zamora només començar. Un Espanyol que va aprofitar una d'aquestes ocasions per enfonsar el Club Patí Vilanova i provar un llançament des de la distància, i va ser Zamora qui la desvia a l'interior de l'àrea i acaba superant el porter del Club Patí Vilanova. Amb el Vilanova, dos ex de l'Espanyol, oi? Perquè hem fitxat José López i David Lecha, encara que siguin també ex del Vilanova que torna. Exacte, i Albert Querol, que també hi havia estat a pista de l'Espanyol, amb l'Espanyol, i per tant, doncs, molts ex en aquest partit. Un Club Patí Vilanova que, això sí, a poc a poc va millorant. La tònica de tota la temporada, un Vilanova que normalment amb defensa es troba més a gust que no amb atac, que va tenir algunes ocasions i no les va saber aprofitar al llarg de la primera meitat, però sobretot on que no va patir. Aquest és el millor, és que en la primera meitat i després d'encaixar el primer gol, el 0-1 de Pau Zamora, doncs el Patí Vilanova ja no va patir i va estar prou segur. No va ser fins la segona meitat que el Club Patí Vilanova va aconseguir el gol de l'empat. No hi era pel Club Patí Vilanova Aleix Ferrer, que no va estar disponible per Jordi Costa i per Gerard Vergés per disputar aquest partit, i per tant una baixa també doncs significativa, perquè ha tingut molts minuts el jove jugador del Patí Vilanova en aquest tram inicial de pretemporada. I que no pensin que també hi faltava Gerard Vergés, encara que el vegin a les imatges, perquè evidentment, ho vam comentar per activa i per passiva l'any passat, s'ha retirat, ha patjat els patins, i això sí, el Patí Vilanova l'ha salvat, perquè evidentment és un luxe poder comptar amb ell en el cos tècnic del primer equip. Exacte, està bé perquè li dona el toc potser més de jugador, no? D'estar atent i del que passa sobre la pista en aquell moment a la visió que té Jordi Costa més del joc en general. Un equip de Marco Malat, l'Espanyol, que va demostrar que jo penso que serà un dels equips per estar a la part alta de la taula, amb jugadors que ha mantingut i amb incorporacions com Serrallonga o els germans Llobet, que donaran moltíssim amb aquest conjunt blanc i blau, i el Patí Vilanova, que en la primera meitat, com dèiem, poquetes ocasions estranyes, amb arribades doncs una mica doncs poc clares davant la porteria de l'Espanyol, i en imatges de la segona meitat sí que el Vilanova va fer un passet endavant, va arribar més a la porteria contrària, va tenir ocasions, va crear perill i va tenir el premi amb arribades. Li va faltar encert, això sí, al Club Patí Vilanova, que li ha faltat en segons quins partits de pretemporada al conjunt vilanoví, i és que té ocasions. Ara aquí aquesta directa que té Arnau Güell i que l'envia el va ser, doncs té ocasions al Patí Vilanova, però no acaba d'estar encertat. I el gol de l'empat, en aquesta ocasió, un llançament des de la distància que llença David Lecha, l'acaba desviant un jugador de l'Espanyol i l'envia cap a l'interior de la seva pròpia porteria per anotar el, com dèiem, era l'empat a un. Aquí el Vilanova va voler fer un passet endavant, va voler mirar d'arribar més a porteria contrària, en va tenir José López, com en aquesta ocasió, en aquesta mitja volta a l'interior de l'àrea, on no acaba de trobar porteria, però ja sabem què passa, que quan tires més de cor que no pas de cap i deixes espais al darrere, doncs el rival, i més un rival d'entitat com és l'Espanyol, doncs ho acaba aprofitant. Didac Llobet, que anotava el que era l'1-2, un Didac Llobet que l'any passat estava a hoquei Lliga, per tant, un jugador que té qualitat. També ha fitxat Xavier Serrallonga, un molt bon jugador que ha estat moltes temporades al Sant Cugat i que també farà molta feina amb l'equip de l'Espanyol. I com dèiem, amb aquest 1-2 i amb alguna ocasió que no va aprofitar el Patí Vilanova, com aquesta, que té clara el conjunt vilanoví, de nou de la mà d'Arnau Güell, doncs sí que ho va
aprofitar l'Espanyol amb els passos dels minuts per acabar sentenciant i acabar marcant l'1-4. Oh, quina pena. La bola aturada també està sent un dels capítols a millorar per part del Patí, aquesta pretemporada. Ha canviat la normativa, ho explicarem, en el llarg d'aquesta setmana o de la setmana següent, però ha canviat la normativa, fa que els porters es puguin moure una mica sota pals, que abans no es podien moure sobre la línia, i això fa que els jugadors hagin de canviar una mica perquè, òbviament, el porter ja surt quan vas a llançar. L'1-3 que va arribar mitjançant Marc Carrasco, després d'una bona triangulació i una bona arribada al segon pal. Un Vilanova que va tornar a tenir una ocasió des del punt de directe, en aquest cas és Sabrià, però l'atura molt bé el porter de l'Espanyol, que acaba encertant-li aquesta aturada, i ja després, doncs, en el tram final del partit, l'1-4, una altra gran triangulació del conjunt blanc i blau, i l'acaba enviant cap dins Pol Villa per anotar el que era l'1-4, un gol que no feia justícia, perquè és cert que l'Espanyol, doncs, arriba amb molt més perill i, sobretot, és molt més clar, t'acaba penalitzant molt més amb cada arribada, però sí que és veritat que durant molts minuts el partit va estar molt més ajustat que no el que diu aquest 1-4, que potser és massa contundent pel que es va veure sobre la pista. És el que dius, no? En el moment en què el Patí vol fer no un passet, sinó dos i mig desordenats, doncs això et castiga, i més un rival de l'entitat com el blanc i blau. Toca, però, apretar les dents perquè aquest proper cap de setmana, diumenge al migdia, toca el debut a pista del Sant Celoni. Un partit molt seriós, un partit que crec que no hem merescut perdre, ni molt menys per aquest resultat, que al final l'hem perdut, i que, bueno, al final les sensacions són negatives per la derrota, però positives pel joc i per l'actitud dels jugadors. I ens falta afinar una miqueta la porteria, crec que mereixem fer alguna ocasió més, fer gol. Però en línies generals de la pretemporada, i que aquest ha sigut l'últim test, bastant satisfet de com ha anat. La pretemporada ha sigut curta i molt comprimida, i crec que estem agafant bé els mecanismes. Potser ens faltarien això 15 dies per tenir aquesta finesa de cara a porteria, però en línies generals, tot i el resultat d'avui, bastant content.